i tant, que ja s'acaba el curs escolar, tenim preparat per a vosaltres una sorpreseta. Anem a aprendre una coreografia amb percussió corporal en la música mediterrània del grup valencià La Fúmiga. I volem que participeu tots vosaltres. El Col·legi Públic Ausiàs Marc de Rafalcofer i el Col·legi Públic Segles Terretes de Torrent. Molt bé, anem allà. El primer que teniu que fer és aprendre els passos. Practicar molt, molt, molt cada part. I quan ja les sapieu bé, podreu fer-ho amb la música. Anem allà. Per començar, teniu que aprendre els següents passos. I una vegada estiguen memoritzats, podreu posar la cançó. Comencem amb els passos de la introducció. Inicialment estarem baix i anirem pujant a poc a poc. Després farem 8 temps cap arrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 empalmà i cap avant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquests passos, cap arrere i cap avant, els repetirem 4 vegades. Després de fer la introducció, anem a aprendre el primer ritme de l'estrofa. El primer ritme fa, comencem per dalt, dos pitos, dos al pit, dos palmades i dos peus. Són 8 cols. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Això en total el farem 4 vegades. Per a deprendre el segon ritme del part de l'estrofa, farem 4 cols. 2 al pit, pitos junts i una palmada. Tornem al pit, pit, pitos, palmada, pit, pit. Són 4 cols que anem a repetir en total 8 vegades. Aquest pas servirà per a unir la estrofa amb la tornada. Farem ones amb els braços, anirem baixant i pujant. Després d'aquest pas, ve la tornada amb 8 temps. Comencem per baix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I ho repetirem un total de 8 vegades. Per acabar, ens falta aprendre el ritme del rap. El rap començarà botant amb els peus junts i xocarem amb les palmades. Tornarem a botar cap a l'altre costat i donarem una palmada. Repetim. I això el farem un total de 7 vegades.